Bon dia a tothom. Acabem de lliurar al president del Parlament l'informe del síndic que porta per títol la vulneració de drets fonamentals i llibertats públiques en ocasió de la reacció penal a l'1 d'octubre i l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Ho hem fet l'adjunt general del síndic, el senyor Jaume Saura, i acompanyats de 3 dels col·laboradors que han contribuït també a la redacció d'aquest informe, els doctors Joan Vintró, Enoc Albertí i Jaume Bosch, que junt amb altres membres de l'Acadèmia amb reconegut prestigi a Catalunya han col·laborat amb el síndic en la redacció d'aquest informe. Val a dir que li hem plantejat al president que aquest, essent el tercer informe que sobre el tema de drets i llibertats en sentit global, tant a nivell d'estat espanyol com de Catalunya, que elabora el síndic, en aquest tercer demanem explícitament que sigui, a ser possible, debatut en el ple del Parlament. El primer, el recordo, és d'abril del 2007 i portava com a títol, abril 2017, portava com a títol la regressió de drets i llibertats en el Regne d'Espanya. El segon és sobre l'1 d'octubre i les seves conseqüències, el van presentar el novembre del 2017, va ser debatut en el ple, i el tercer és el que els acabo de citar. Aquest informe que avui hem lliurat té 3 apartats. En el primer es contextualitza tot el tema, en segon apartat s'examina l'afectació de drets fonamentals que va significar l'aplicació de mesures extraordinàries a l'entorn de l'article 155 i en el tercer apartat s'analitza l'afectació que té per drets fonamentals les accions judicials i policials. D'una manera molt ràpida resumiré la sinopsis inicial de tot el primer apartat que relata el que succeeix a partir que el Parlament de Catalunya el 6 i el 7 de setembre aprova la llei del referèndum i la de transitorietat i com de forma immediata el Tribunal Constitucional suspèn automàticament la seva aplicació a l'acceptar els recursos del govern d'Espanya. També efectua notificacions personals als membres de la mesa del Parlament, del govern i de l'anomenada Sindicatura Electoral de Catalunya, com adverteix del deure d'impedir o paralitzar qualsevol iniciativa que el contrariï a les suspensions decretades i com després, més tard, hi ha sentències del Constitucional declarant inconstitucionals i nul·les aquelles lleis. Val la pena recordar aquests fets. També es relata la intervenció de les finances de la Generalitat o el fet que el fiscal superior de Catalunya en aquell moment va donar instruccions per assignar un alt càrrec del Ministeri d'Interior la coordinació de les forces i cossos de seguretat de l'Estat, cosa que no podia fer, que era radicalment il·legal i inconstitucional, donat que això està previst pel propi ordenament espanyol i constitucional amb altres mans que no pas com havia previst el fiscal del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Vull recordar que després succeeix el que passa a tot Catalunya a l'entorn de l'1 d'octubre i que l'estructura de drets humans de Catalunya, estructura creada i participada per l'Institut de Drets Humans de Catalunya i el propi síndic, amb representants de 20 entitats de drets humans de tot Catalunya, exigeix des del primer moment una investigació objectiva, clarificadora, amb responsabilitats sobre el que passa l'1 d'octubre. Aquesta mateixa exigència la va fer al seu dia el Consell d'Europa per reunió del seu secretari general Jagland amb el ministre d'Afers Estrangers d'Espanya, Dastis, en representació del govern, i també la va fer l'Alt Comissionat de Nacions Unides. Cap dels 3 requeriments fins ara ha estat respost per part del govern espanyol. Després tenim l'aplicació del 155 quan a l'entorn del que succeeix en aquest Parlament a mitjans i finals d'octubre i com el Senat aprova el requeriment que li fa el govern espanyol al respecte i les mesures i també cita que a partir d'aleshores, amb la convocatòria d'eleccions i el resultat de les mateixes, hi ha mesures que impedeixen que el candidat proposat pel president del Parlament, Carles Puigdemont, o més tard Jordi Sánchez, o més tard Jordi Turull amb un primer exercici d'investidura, o més tard de nou Jordi Sánchez, puguin
passar pel sedàs del que està previst a la Constitució de l'Estatut, que és la investidura com a presidents. Vull recordar, si més no, que el Tribunal Constitucional havia adoptat unes mesures cautelars no sol·licitades, que no estan previstes ni a la Constitució, que a més, en certa forma, en el recurs que feia el govern anava en contra del Consell d'Estat d'Espanya i que anava en contra de les previsions que hi ha en la Constitució i el propi Estatut. És després que analitzem com comencen detencions i empresonament de persones i com es traslada tota aquesta temàtica a l'Audiència Nacional i al Tribunal Suprem. Cal destacar que també en aquells moments, ho varen presentar en aquesta cambra, és important retenir que en la legislació espanyola i per llei orgànica es despenalitza el delicte de convocar referèndums. Per tant, la convocatòria d'un referèndum no pot ser mai tractat amb mesures penals. Són conductes, llegeixo la llei orgànica, que no tenen prou entitat per merèixer el retret penal i menys encara si la pena que es preveu és la presó. I a més també val a dir, com he citat en el relat, que l'ordenament espanyol disposa d'un conjunt d'instruments importants jurídics per fer front a eventuals infraccions de la Constitució com les que podien haver produït el Parlament de Catalunya a partir del 6 i el 7 de setembre i després. Són instruments jurídics que poden fer front a aquestes actuacions i que a més han demostrat quan s'han utilitzat, i tenen a l'informe una llista llarga de les vegades que s'han utilitzat a l'entorn d'aquests fets, que tenen eficàcia immediata per impedir fets com aquests. És evident que a partir de l'article 155 i en el clima i les mesures que d'ell se'n deriven, es pot haver produït de facto una suspensió de drets que recorda més aviat estats excepcionals, amb la diferència bàsica que no s'ha explicitat que s'estava aplicant com estats excepcionals, en el qual cas, com mana l'article 55 o el 116 de la Constitució, s'hauria d'haver comunicat al Consell d'Europa. En el segon apartat, analitzem la redacció estatal i mesures adoptades a l'entorn del 155 que afecten a drets fonamentals. Val a dir que durant 3 vegades en tot el debat constituent es va rebutjar per part d'una immensa majoria dels constituents les propostes de que a partir del 155 es pogués dissoldre parlaments i suspendre governs de comunitats autònomes. Reitero, 3 vegades van intentar diputats constituents que s'admetés que el 155 servís amb aquest objectiu. I les 3 vegades la voluntat de la immensa majoria del poder constituent espanyol va ser rebutjar aquest tipus d'interpretacions, que existeixen en altres ordenaments, però no en el cas de la Constituent espanyola. Val a dir que tampoc el 155 pot suspendre o limitar drets fonamentals i menys amb caràcter col·lectiu. Això ja forma part d'articles, altres articles de la Constitució que estan previstos com a mesures excepcionals. Val a dir que el propi Tribunal Constitucional ha assenyalat en jurisprudència diversa el dret de les persones que ocupen càrrecs públics a romandre en condicions d'igualtat als càrrecs als quals van accedir sense que en puguin ser destituïts si no és per causes d'acord amb els procediments legalment establerts. Amb el 155 s'atenta el destituir govern i dissoldre el Parlament, el dret de participació política que també es veu afectat pels actes després de les eleccions celebrades el dia 21 de desembre. Va dir en aquest sentit que cal considerar la irregularitat que suposa que el Tribunal Constitucional, abans de decidir si admet a tràmit un recurs del govern estatal, adopti ja mesures cautelars excepcionals. És significatiu que, com he dit abans, es saltés, no tingués en compte ni el cités el dictamen del Consell d'Estat del 25 de gener del 2018. Hem de dir també que és especialment greu que el jutge del Tribunal Suprem, que instrueix la causa especial, denegués a Jordi Sánchez la sol·licitud de gaudir d'un permís necessari per participar com a candidat. El poder judicial no pot mai substituir aquesta funció democràtica, la de la proposta d'un candidat i la de la seva votació en el ple del Parlament. El poder judicial no hauria d'entrar mai en aquest domini democràtic previst
per l'ordenament internacional, per la Constitució espanyola i per l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Va en contra directament de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, d'obligat compliment a Espanya, quan parla que el paper dels òrgans judicials no pot ser en cap cas modificar l'expressió del poble. En una línia similar s'ha pronunciat el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, encara que no té la força vinculant fins ara del que pugui ser derivada del Tribunal Europeu de Drets Humans. Val a dir també que el Tribunal Constitucional ha renunciat de facto a pronunciar-se sobre l'adequació a la Constitució de les mesures adoptades per l'Estat mentre estiguin en vigor i, per tant, nega la possibilitat de la seva revisió en temps útil. Van haver dos recursos al Tribunal Constitucional, el d'aquest Parlament i el del grup parlamentari de Podemos. I el Tribunal Constitucional va aparcar aquests recursos, no s'hi ha pronunciat i, per tant, en certa forma, ha constituït una denegació de justícia. En el tercer apartat analitzem les actuacions policials i judicials que vulneren drets. El síndic ha manifestat de manera reiterada en molts comunicats la desproporció emprada per la Fiscalia General de l'Estat i dels diferents òrgans judicials i les conseqüències greus que ha tingut aquesta desproporció, començant per una privació allargassada de llibertat que pot significar una vulneració de drets i llibertats fonamentals. Tenen en aquest tercer apartat la llista de mesures que considerem que atenten a drets fonamentals. Vaig a ser molt ràpid en el seu repàs i els manifesto que en la nota de premsa que els han distribuït tenen un QR al final a través del qual poden aconseguir l'informe sencer tal com està penjat al web del síndic. Primer, la inviolabilitat parlamentària. La votació pel ple del Parlament de qualsevol tipus de text, fins i tot d'un text manifestament inconstitucional i antiestatutari, com seria la presumpta declaració de la independència, no pot tenir cap mena de conseqüència penal per diputats i diputades que hi van participar. Si, com s'ha dit en seu judicial, aquella declaració tenia un valor simbòlic, la irrellevància penal seria manifesta. Però, fins i tot si hagués volgut tenir valor legal, l'única conseqüència possible hauria d'haver estat la seva impugnació i eventual declaració d'inconstitucionalitat. Val a dir que com s'ha deduït el procediment, soscava els principis més bàsics de la democràcia parlamentària, com la irrestricta llibertat dels parlaments de debatre qualsevol qüestió que consideri rellevant. En segon lloc, s'ha trencat el principi de jutge predeterminat per llei, un dels principis més fonamentals del codi més important de drets humans que existeix en el món, que és el Codi Europeu de Drets Humans, el qual vetlla per la seva garantia al Consell d'Europa. Aquest requisit emana de l'article 24 de la Constitució espanyola i de l'article 6.1 del Conveni Europeu de Drets Humans. L'absorció de competència judicial per part del Suprem i de l'Audiència Nacional va ser un artifici processal sostraient la possibilitat d'aplicar aquest principi. Tots els actes analitzats, com el de possible desobediència o el del referèndum, es van produir a Catalunya, en el territori de Catalunya, per càrrecs, alguns d'ells aforats en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i altres sense aforament que haurien d'estar jutjats per als tribunals ordinaris a Catalunya. En tercer lloc, creiem que s'ha transgredit drets fonamentals com el dret a la defensa. L'anàlisi d'aquesta qüestió en seu judicial comença en el jutjat número 13 de Barcelona, amb uns fets particulars a l'entorn de les declaracions de l'aleshores senador Santi Vidal. En aquest sentit, s'inclouen a partir d'aquí tota mena de fets que van succeint mesos després. S'adopten per providència temes que haurien de ser objecte d'interlocutòries. S'amplia la investigació paral·lela de la policia judicial al marge del jutge instructor. Es cita declarar sense tenir clars els fets i els delictes pels quals eren investigats. Val la pena recordar que Jordi Sánchez i Jordi Cuixart al declarar inicialment sense conèixer la denúncia del Ministeri Fiscal i immediatament després ser empresonats en presó preventiva. Recordem que el lletrat d'un dels acusats en rebel·lia, l'expresident Puigdemont, no se li va donar inicialment accés a l'expedient. El Tribunal Europeu de Drets Humans s'ha pronunciat mantes vegades sobre què significa el dret a la defensa i considerem que tot allò que el Tribunal Europeu està regulant i garantint
no s'ha complert en moltes de les situacions en tot aquest procediment. S'ha transgredit al nostre entendre el principi de legalitat penal. Ja ho he dit abans, el fet de convocar consultes populars no emparades legalment no té rellevància penal, i no ho diu el síndic. Reitero, ho diu la llei orgànica espanyola que va extreure, va fer fora del Codi Penal espanyol aquell delicte. El dret penal es regeix pels principis d'intervenció mínima i proporcionalitat, segons assenyalat el Constitucional, que ha reiterat que no es pot privar una persona del dret a la llibertat sense que sigui estrictament prescindible. En absència d'aquest tipus penal, es va treure del Codi Penal, el Ministeri Fiscal i els diferents jutjats que instrueixen les causes penals assenyalades més amunt intenten encabir els fets en altres tipus delictius. S'està infringint el principi de legalitat quan s'assumeix la tesi del fiscal general de l'Estat i es trenca també la vessant constitucional i europea de l'exigència de proporcionalitat en el tractament d'aquests possibles delictes. Entre ells, en aquest mateix apartat de la legalitat penal, es fa una anàlisi del tema de rebel·lió. Posteriorment a el que estem elaborant han anat sorgint decisions de tribunals europeus com el de Schleswig-Holstein que confirmen aquesta mateixa interpretació que queda fora de lloc aquest tipus de delicte, o el mateix delicte de sedició que es va incloent després a posteriori amb altres afegitons que després m'hi referiré i que també estan sent objecte de desqualificació a altres àmbits. S'ha adornat aquest mateix procediment d'anar incloent tipus delictius quan s'ha arribat a l'extrem d'acusar d'organització criminal els Mossos d'Esquadra amb anàlisi de fets anteriors remuntant-se fins a les manifestacions del 2012 o del 2013 i, per últim, el que s'ha utilitzat d'acusació de terrorisme en la detenció d'una senyora al Baix Llobregat i el seu trasllat a l'Assemblea Nacional. Un cinquè... A l'Audiència Nacional, perdó. En què estaria pensant? Un cinquè principi que trenca drets fonamentals és el de la presó provisional i la llibertat personal ideològica i els drets polítics. S'afegeix fins i tot en la causa de privació de llibertat l'ideari polític dels presos, com s'ha dit en les interlocutòries del Suprem, amb una afirmació contrària al dret de la llibertat ideològica. És així també com un sisè apartat que assenyalem que es pot haver transgredit el principi d'imparcialitat judicial en diverses situacions, com quan el Gobierno d'Espanya comunica telefònicament al Tribunal Constitucional amb converses abans de presentar els recursos, com s'ha documentat, o com amb les opinions que ha emès el jutge instructor, tant en opinions interlocutòries com en altres ocasions, sortint absolutament del paper de la seva imparcialitat. Considerem que en tot el que ha succeït des de l'1 d'octubre és possible que s'hagi trencat el principi de la tutela judicial efectiva. Són molts els casos que estan aparcats, derivats o canviats de denúncies de persones davant dels fets, 257 denúncies se van arribar a acumular davant dels fets que es van produir l'1 d'octubre que haurien de ser objecte d'investigació i curs judicial com s'ha fet escadusserament en algun d'aquests tribunals. Considerem que també es pot haver atemptat de nou contra la llibertat d'expressió, reunió i manifestació, un dels pilars bàsics de la democràcia, qüestió que venim anunciant des del primer informe d'abril de 2017, i sempre amb el mateix argument. Es pot anar tan lluny en transgredir i erosionar la llibertat d'expressió, possiblement amb el que diuen els tribunals europeus amb un chilling effect, amb un efecte dissuasori, intimidatori, per utilitzar aquest tipus de llibertat d'expressió. Que quedi molt clar que el síndic rebutja l'ús de l'insult, el menyspreu o les desqualificacions col·lectives com les que fan servir alguns càrrecs institucionals i dirigents de partits polítics de diferent signe. Aquestes expressions són un obstacle al diàleg social, polític i institucional a banda de resultar ofensives per amplis sectors de la societat. Ara bé, això no es pot confondre amb un discurs penal de delicte i menys amb el discurs penal d'odi. Per últim, senyalem que es pot haver violat el principi de la llibertat d'informació quan
es va manifestar per part dels poders que es prohibia a determinats mitjans de comunicació informar, llegeixo literalment, sobre qualsevol acord o actuació que permetés la preparació o celebració del referèndum. De tot això en derivem unes conclusions i en fem unes recomanacions que també vaig a telegrafiar. La primera, l'alliberament immediat de les persones encausades per delictes de rebel·lió o sedició que es troben en presó provisional mentre no se celebri un judici en plenes garanties i hi hagi sentència ferma. La segona, que trobant-nos davant d'una problemàtica històrica i de caràcter eminentment polític que afecta drets fonamentals, cal iniciar un diàleg constructiu per aconseguir una solució política. Un diàleg que no es pot cenyir només a l'àmbit polític institucional, sinó que ha de tenir lloc entre la societat civil de Catalunya i la resta de l'Estat, i també entre tots els actors de totes les sensibilitats polítiques i socials de Catalunya. La tercera, que en l'actual context continuat de fa temps, ho venim advertint amb informes del síndic des de 2014 per a determinades lleis espanyoles com la llei Mordassa, d'una erosió de llibertats i drets fonamentals, cal revertir aquesta erosió enfortint garanties democràtiques que assegurin l'exercici de drets i llibertats. La quarta, que els possibles il·lícits que s'hagin comès, com seria una desobediència del Tribunal Constitucional, s'hi han de fer front en el marc de l'estricte principi de legalitat penal previst constitucionalment. La cinquena, demanem, davant de la desproporció del tractament penal d'aquestes qüestions, la recuperació per part del fiscal general de l'Estat i el conjunt d'institucions que formen el poder judicial del principi democràtic de mínima intervenció i proporcionalitat. La sisena, que es dilucidin, com demanen Consell d'Europa, Nacions Unides i l'Estructura de Drets Humans de Catalunya, que es dilucidin els fets, les responsabilitats a l'entorn de l'actuació de les forces d'ordre públic de l'Estat l'1 d'octubre. I l'última, setena, el restabliment complet de l'autogovern de Catalunya sense la seva intervenció ni en la gestió de les seves finances. Sàpiguin que aquest informe serà tramès a l'Alt Comissionat de Nacions Unides, al Consell d'Europa, a la Comissària de Justícia de la Unió Europea i a tota la xarxa de defensors a escala europea i a escala mundial. I a la seva disposició per qualsevol pregunta, també advertint-los que si té determinada dimensió tècnica recabaré l'ajut dels que en saben molt més que el síndic i que tinc al meu costat o asseguts a primera fila. Hola, una pregunta. Podríeu fer un petit resum en castellà de les peticions que fareu amb aquest informe? Merci. Perdoni, abans de fer un castellà li puc fer una pregunta en català jo? Cap problema. El que prefereixi. Si vol contestar abans en català. Jo sí. El que preferiu vosaltres. Potser per ordre de peticions el faig. No, cap problema. Endavant. Fer així. Més enllà de la solidesa jurídica que pugui tenir l'informe, no té por que, com ja ha passat altres cops, diguem-ne, l'independentisme s'agafi al mateix i els partits contraris a la independència el tornin a considerar no recordo l'expressió exacta, però diguem-ne un partidari de la independència que només veu els errors d'una part i no de l'altra. No té por que la seva figura quedi com emmarcada en una posició partidista? El dia que un ombudsman o defensor de drets actuï per por, ha de dimitir. I li dic com a president de tots els defensors d'Europa, elegit 2 vegades per vot secret electrònic. O sigui, tots els defensors d'Europa, som vora 90, 2 vegades m'han fet confiança per vot secret electrònic en 2 mandats, estic als acaballs del segon, per dirigir l'executiva europea i he après perfectament, de molts casos, però d'una conclusió elemental. El dia que un defensor, del nivell que sigui, actuï per por, ha de dimitir. Això per començar. Segon, el defensor té com a encàrrec principal garantir drets i llibertats. Ho té per a definició internacional, per a definició
que va elaborar l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, jo vaig participar també com a ponent, per definició de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I totes les actuacions que ha fet aquest assessor, aquest síndic, ha estat sempre amb aquest nord, garantir drets i llibertats d'acord amb els principis que la regeixen en aquesta ciutat i en aquest país, que són els tractats internacionals, d'obligat compliment, Codi Europeu de Drets Humans més que cap altre, la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Em provocaria basarda que algú pogués criticar o acusar la institució del síndic d'allunyar-se d'aquests paràmetres. Però sobre aquests tres paràmetres, que són prou sòlids i de prou entitat i amb prou jurisprudència, crec que ens podem orientar. Tercer, tinc com a priorits dues coses que pertanyen ja molt especialment a aquesta casa. Jo he estat nomenat en el segon mandat per unanimitat dels grups parlamentaris, els quals, depèn de quins informes, han aplaudit uns o uns altres. I no faig citar alguns que crec que van causar autèntica polèmica ciutadana perquè tocaven el moll de l'os de la cohesió social. Però, a partir d'aquella elecció per unanimitat, em sento obligat a mantenir una radical posició independent de qualsevol pressió, diguem-ne, intent de canviar les nostres elaboracions. I una quarta qüestió, assumint tota la responsabilitat, de nou, jo els hi puc parlar des d'aquesta tribuna, no només perquè tinc, i no faig cap ironia, savis importants que ens han assessorat, sinó que a més tinc un equip col·lectiu important amb el qual jo puc treballar, sense els quals jo no podia parlar pràcticament ni dues frases d'aquesta tribuna. Per tant, cap mena, ja li recordo l'expressió, en castellà era la tuerca i en català seria la femella. Bon dia. A propòsit d'un dels aspectes que tracta en aquest informe, el tema de la llibertat d'expressió i les garanties en aquest sentit, quin és el capteniment que té el síndic de Greuges a propòsit dels conflictes que hi ha hagut aquestes últimes setmanes sobre la simbologia a l'espai públic? Sí, nosaltres el divendres vàrem emetre un comunicat que té penjat al nostre web, molt en concret sobre el groc. Li remeto en aquest comunicat que el tindré allà sencer i a més on s'anuncia que d'aquí unes setmanes publicarem un informe molt més extens sobre la llibertat d'expressió en quan pot afectar aquesta qüestió. Sí, jo si els companys en català ja han acabat. Sí. Si em permets contestar primer la primera petició en castellà. Ah, perfecte, sí. Anava a ser una petició en castellà, no? Així que li tocaria que li contestés amb ella. A veure, li resumeixo telegràficament les 7 recomendacions. Planteamos, en primer lugar, la liberación inmediata de todas las personas encausadas por delitos de rebelión y sedición que se encuentran en prisión provisional mientras no se celebre un juicio con plenas garantías y que se produzca una sentencia firme. En segundo lugar, categóricamente decir que nos encontramos ante una problemática histórica, eminentemente política, que está afectando derechos fundamentales y que por lo tanto hace falta un diálogo constructivo para conseguir una solución política, y el diálogo no puede ser solo político-institucional, sino también que debe ser un diálogo social entre Cataluña y el resto del Estado español y también entre todos los actores y sensibilidades políticas y sociales en Cataluña. En tercer lugar, consideramos que en un contexto que venimos arrastrando de hace años, como fue en su día la Ley de Seguridad Ciudadana, Ley Mordaza, de erosión constante de libertades y derechos democráticos en el Estado español, hace falta revertir la tendencia y empezar a garantizar en serio, con cánones internacionales, lo que es el ejercicio de derechos y libertades fundamentales, básicamente la libertad de expresión. En cuarto lugar, que los posibles actos ilícitos que se hayan cometido por parte del Parlamento y del Gobierno de Cataluña con una eventual desobediencia al Constitucional, se tiene que hacer frente en el marco del estricto principio de legalidad penal previsto en la Constitución y con los instrumentos que ya se han utilizado en otras ocasiones, que además con el resultado muy efectivo, tal como está previsto en la propia Constitución. Quinto, que la desproporción penal de esas cuestiones
obliga a recomendar la recuperación por parte del fiscal general del Estado y del Poder Judicial del principio democrático de mínima intervención penal y de proporcionalidad, como está explicitado en todo el ordenamiento español y en el propio Código Penal. En sexto lugar, que se diluciden las responsabilidades de lo que fue la actuación de las fuerzas de orden público del Estado el 1 de octubre y que se asuman estas responsabilidades. Esto lo exige el Alto Comisionado de Naciones Unidas, lo exige el Consejo de Europa, ante el cual el Gobierno de España se comprometió, el Ministro de Asuntos Exteriores d'Assis ante el Secretario General Jagland, y lo exige en Cataluña el síndic y la estructura de derechos humanos de Cataluña. Y por último, el restablecimiento completo del autogobierno de Cataluña sin intervención alguna ni en la gestión de sus finanzas. Sí, yo le quería preguntar, en las últimas semanas hemos visto algunos episodios de tensión en playas o espacios públicos en Cataluña. No sé el síndic si está realmente preocupado, si va a tomar algún tipo de decisión, algún tipo de medida sobre este debate también sobre la simbología aquí en Cataluña. Sobre la simbología, reitero que he contestado antes en catalán, el viernes nosotros difundimos un comunicado sobre la libertad de expresión y el uso del color amarillo, y en el mismo comunicado anunciábamos que en el curso de las próximas semanas publicaremos un informe completo al respecto. Les remito, por favor, que puedan ver lo que se plantea en este comunicado. Yo me refería, en esos episodios que hemos visto en Cataluña, el síndic que está preocupado. Nosotros desde hace años venimos señalando en todos los informes anuales que la sociedad de Cataluña tiene un clima de convivencia lingüístico-cultural elogiado por el Consejo de Europa en los informes que hace el Comité de Lenguas. No lo hizo el síndic, lo hizo el Consejo de Europa año tras año. Y venimos advirtiendo al Parlamento que eso es un tesoro que hace falta conservar y que es un absurdo que alguien, un tema como el de la convivencia lingüístico-cultural identitaria, intente manipularlo por afanes partidistas electorales. Hay sociedades europeas, no solo en la Europa del Este, sino también en la Europa Occidental, donde estos temas provocan graves enfrentamientos. Cataluña es un ejemplo, lo repito, lo hizo el Consejo de Europa en dirección absolutamente contraria. Y por lo tanto el síndic estará siempre manteniendo esta pedagogía de una sociedad que ha sido siempre, como dirían los americanos, un melting pot, una sociedad que ha ido mezclando poblaciones de muy diversos orígenes con una respuesta muy integradora y de convivencia. ¿Qué le parecería al síndic que, por ejemplo, los partidos catalanes independentistas apoyasen la moción de censura que se plantea? ¿Esto podría ayudar a que hubiese un mayor diálogo o no? Sí, perdón, pero el síndic nunca se ha pronunciado sobre una materia de legítimo debate parlamentario y, por lo tanto, le vuelvo a aplicar la misma receta. Me respeten que no nos toca a la institución síndic entrar, repito y reitero, el legítimo y necesario debate entre opciones partidarias, sin las cuales no habría democracia. Molt bé, doncs moltes gràcies.